Molt bones! Mireu, porto una copa de vi per celebrar Sant Jordi, per fer un brindis amb tots vosaltres. Soc el Ferran Centelles, treballo per la Fundació del Bulli, el Bulli Foundation, on estem desenvolupant una sèrie de llibres, una enciclopèdia del món del vi. Li diem els Sapiens del Vi i ho treballem amb un equip multidisciplinar on hi ha gent de la ciència, persones que venen del món de l'humanisme, sommeliers, periodistes, estem o pretenem recopilar molt de coneixement o tot el coneixement que ens permet comprendre i especialitzar-nos en el món del vi si som cambrers o si treballem en un restaurant. I estem fent unes obres que per mi són fantàstiques perquè són artístiques però també a nivell científic i a nivell d'estudi i investigació molt profundes. Per ara en tenim tres publicades que són les que us porto i les que us vull recomanar. Primerament, Vinos, conceptualització i viticultura. Aquí parlem de què és el vi, què no és el vi, què fem amb el vi, el bevem, però també cuinem, i a part parlem de la planta, de la vinya, de la vitis vinífera, que ens permet obtenir el fruit, el raïm, que després transformarem al celler. I el celler i la bodega són el segon llibre. Mireu, es diu, ja veieu, són llibres densos, potents, però dins són magnífics i molt, molt, molt gràfics. Vull dir, volem, pretenem que sigui també una lectura agradable, investigació, ciència sí, però també una lectura agradable. Aquest és el segon on parlem, on escrivim tot allò que succeeix dins del celler. L'enòleg transforma aquest, o l'enòloga transforma aquest raïm en el millor vi possible, o en el vi que ell o ella imagina. Segon. I el tercer és aquest d'aquí. Es diu del mercat a la carta. Quan el vi abandona el celler, succeeixen moltíssimes coses fins que arriba a la carta d'un restaurant. S'ha de transportar, s'han de pagar impostos, un sommelier l'ha d'escollir. Quins són aquests criteris? Per què un sommelier escolleix un vi o un altre? Què vol dir la qualitat del vi? Tot això ho parlem també al llibre 3. L'obra completa, al final, seran 7 volums. Per ara en portem 3, molt recomanables per Sant Jordi. Feliç Sant Jordi a tothom. Un brindis, tothom a casa confinats. Llegim, salut i bon vi.